Este diumenge també té lloc l'última entrada de Bous i Cavalls de Segorbe. Com estem fent durant tota la setmana, anem allà en directe. El nostre company Paco Nadal ens ho conta. Endavant, Paco. Hola, què tal? Molt bon dia des de Segorbe i bon dia de veres. Bon dia d'ambient, de festa, bon dia climatològicament parlant. És un dia fenomenal. I bon dia també perquè afortunadament ahir el cavallista que tingué l'incident està bé. Anem a saber-ho de tot això, de veu i demà de l'alcalde de Segorbe, don Rafael Calvo. Senyor Calvo, què tal? Bon dia. Hola, buenos días. Bon dia de veres, eh? Buenos días de verdad. La verdad que buen día y muy contentos porque en efecto el cavallista José Puchol, bueno, pues podemos hablar de un susto, una pequeña herida en la cabeza, magulladuras, pero no lleva nada roto, todo perfecto y yo creo que, bueno, contaremos con José Puchol durante muchos años más. Mientras hablamos también de las imágenes del percance de ayer, del caballista que creo que las ovaciones que encuentro, que escucho, creo que está viniendo aquí a la tribuna. Pues tendremos ocasión de hablar con él, señor alcalde, ¿no? Sí, sí, ha venido para prender ahí la entrada. Vamos a ver, sí, mientras vemos las imágenes, estoy viendo las imágenes del accidente allá en el monitor. Tuvo también mucha suerte porque el caballo de su hija saltó por encima de él cuando estaba en el suelo. Sí, bueno, el problema que hubo es que, bueno, pues se encontró con todo el grupo de toros y esto pues lo desmontó y al caer pues algún toro lo pisó y bueno, la suerte que hubo es que uno de los caballos pudo saltar por encima y no lo arrolló. Con lo cual lo que ha quedado son magulladuras, algunas contusiones y en principio pues parece que roto no lleva nada. Ahí tenemos en imagen a José Vicente Puchol. Mucha gente dice, no tienen tanto riesgo los caballistas, pues sí que tienen, ¿eh? Hombre, naturalmente son los verdaderos artífices. Gracias a ellos y a su experiencia, pues podemos decir que las entradas son hoy por hoy casi un milagro. Y por lo tanto, bueno, pues lo que sí que tenemos claro es que al final de todo, lo que sí que se va consiguiendo es que las cosas van cambiando. ¿Cómo está aquí, señor Puchol? Aquí entre los tres también se afín castellano conseller, asisten todos. Hola, muy ¿qué tal? ¿Cómo va? Bueno, vamos, bien, vamos, sí. Ahora, sí, señor Puchol. Sí. Dígame. Oh, mira, cámara, por favor. Le veo bien, ¿no? Sí, el sustico ya está. Sustico, no, sustazo. Bueno, vale, bien. Para usted es sustico. Aquí ya. Todos susticos, calerica, ventanica, sí, pero... Hombre, claro, por eso. No, bien, la verdad es que para lo que podía haber pasado, la verdad es que estoy bien. ¿Y cómo fue? Bueno, son cosas que ocurren. Los sábados hay muchísima gente. Entonces ahí nos falta un poquito más de sitio para los caballos, ¿no? Pero bueno, hay que respetarlo. Y eso, yo salí bien. Lo que pasa es que un caballo de otro compañero me desequilibró y ya no pude... Yo lo que sí que no quería era caerme con el lío. Sí, porque las imágenes vemos claramente que hace todo tipo de piruetas, sí, para no caer. Ya, pero al final la verdad es que pudo más la gravedad y al suelo. Golpe en la cabeza, sí, el toro que le pisa. Sí, el toro que me pisa. Y el caballo de su hija que pasa por encima, sí, sin tocarle. Mi hija es la que me salta, sí. Pobrecita, ella es la que está peor de todo. Luego paro aquí, cosas que no se tienen que hacer, pero bueno, hay que entenderla. Sí, un padre es un padre. Ya, bueno, pero ella es así. Ella, la verdad es que la fiesta la vive mucho y bueno, hizo eso, bien, se lo perdonamos. Me alegro mucho de que esté fenomenal. Gracias. A ver la entrada de hoy, que no, vale, pase nada, aquí, ¿no? Estaremos aquí con, no los, con los amigos. Señor Calvo, el resumen de las fiestas. Bueno, yo creo que podemos hablar de éxito total, que quitó este pequeño percance y esperemos que no haya ninguno. Todas las entradas han salido bien, unas mejor organizadas o bien recogidas, pero yo para mí siempre la mejor entrada es la que no tiene ningún percance. Y quitado la de ayer, todas han salido excepcionales. Muy bien, muchas gracias por su atención, señor Calvo, como siempre. Señor Castellano, una pregunta no me es, que ya acaba, ya están casi los dos. Usted no se empertuna, vingué un día entre semana y ha tornado el dumenche. Sí, efectivamente, yo creo que tenía que defensar lo que es, además, una fiesta de interés cultural. Y sobre todo, pues bueno, yo creo que la gente lo dio todo, ¿no? Yo creo que la gente disfruta, cada vez que más gente y cada vez que la fiesta está mejor organizada, mayor seguridad y sobre todo disfruta mucho más la gente de vore esta entrada. Pues muchas gracias también a usted. Señor Calvo, un abrazo muy fuerte, como siempre. Bueno, l'any que ve, no sé. Hasta el año que viene. Hasta el año que viene, vale, si no quedem. Bueno, si anem cap al nostre lloc, señor Puchol, me alegro mucho verle. Anem al nostre lloc ya para comentar la entrada de avui. Afortunadamente, como acaben de vore el caballiste, señor Puchol, está perfectamente bien. El braç, perquè aixafà un bou, el col que tenia en el cap, del caure del seu cavall i, afortunadament, poc més. Són quasi les dues, un minut i me falta per el meu rellonge, ja estan els cavalls preparats en mesones, ja està tota la gent també en el carrer Colón, en la plaça de la Cava Santa, ja està tota la gent a punt. Ahir veig la nostra companya Marisa i el membre de la pirotècnia Tarzoso d'altura per a disparar la carcassa i d'ací de Segorbe veig a Marisa, la companya productora, que se ubicarà també en la pirotècnia Zarzoso, perquè la veig ahí en la metxa a la mà per a quan indiquen, ja l'indiquen, botar-li foc a la carcassa. Així que
Marisa també contribuït, així tot l'equip de Canal 9 contribuït en les festes de Segorbe, carcassa disparada, tot a punt, a veure esta última entrada de bous i cavalls, si es desenrotlla, com esperem que siga, sense incidents. És el que desitgem tots els que estem així avui, que són molts, molta gent hi ha avui en els carrers de Segorbe. Ahir va ser un dia increïble, la fira del pernil i de les tapes i de l'embotit i de tot el que havia per així. Era un fum de gent, un reguer de gent a fer la cerveseta de l'aperitiu abans i després de l'entrada. Sobretot després de l'entrada, que hi havia una quantitat enorme de gent així a Segorbe. Bueno, ja està tot a punt i preparat, s'obri la porta. Esperem que isquen ja tots els ramats, 8, 2, 2, 3, 2 roixos. Ja passen per l'Argent, van a plegar a mesones, a veure l'entrada se la poden fer més lenteta a caïr. Ja està la gent votant, els cavallistes molt bé avui. Estan agafant-los perfectament bé. Anem a veure ara quan passen per davant de nosaltres, que és el rombe, crec que està perfecte. Jo marxo també avui. Molt bé, molt bé, molt bé. Jo crec que avui és la millor. La meva opinió és que avui és la millor entrada de tota la setmana. Es veu perfectament enquadrats ahí dins del rombe. Crec que per a mi és la millor entrada de tota la setmana. Entrada perfecta, sense ningú incident, sense cap tipus de problema. Han entrat a la plaça de la Cova Santa. Molt bé, mitja si n'hi ha gent avui també a la plaça de la Cova Santa. Els bous que xerran ahir la fonteta, peguen la volta i se'n van ja tancats al seu corro. I avui tot fenomenal. Avui és un dia també especial. Ara mateixa, tots els cavallistes, quan acaba l'entrada de l'últim dia d'este diumenge, com sempre diumenge, s'acosten així cap a la tribuna d'autoritats a rebre un obsequi, un regal per a la seva participació. Cuidao que se'n queda un sense entrar. I els germans entren gent també. Bueno, la ramaderia, com sempre, era de Germà Vidal de Cabanes, la que ha fet les entrades cada dia. Els bous de Cabanes, de Germà Vidal, que començà també la setmana amb una miqueta de dol per aquell pastor que va faltar en Massalfassar, el que ha complit perfectament bé en el ramat tots els dies. Des d'ací també, Isa, a plaça de la ramaderia de la família del pastor. I d'ací també, ara veuen vostès ja com estan pujant els cavallistes, i Sole Santa Maria, la regidora de bous, ja la veig en les caixes en la mà, per obrir les caixes i anar entregant a cadascú dels cavallistes l'obsequi, el regal i el record de la seva participació en les entrades d'enguany de 2013. Una setmana que hi havia algun núvol que altre, però sempre a l'hora de l'entrada hem tingut sol. Com dia el senyor Calvo, hem tingut sort i sol. Alguna vesprada després ha plogut alguna cosa, alguna nit també algun xaparró, algun ruixat, que diuen els companys de l'oratge, però afortunadament a l'hora de l'entrada cap problema, cap problema. I de 7 anys que estic jo fent aquestes transmissions, de 7 anys, ni més ni menys, per mà per el cap, que a més han tingut que dos dies han tingut que suspendre l'entrada per culpa de la pluja. En un any determinat, després en un altre. Però només dos dies en 7 anys, que jo també crec que serà en favor de les entrades del bous de Segorbe. Ahí veuen els cavallistes quan tornen cap a la tribuna, i quan arriben a la tribuna el que van a fer és rebre l'obsequi, el regal de la seva participació un any més, com hem dit, en aquestes festes d'entrades de bous i cavalls de Segorbe que van prengueren el passat dilluns, dia 9, i que van acabar avui, diumenge, dia 15. De tot, anem a tindre ara regals, aplaudiments i ovacions, i la repetició, com és habitual, després de disparar-se la carcassa, d'una entrada extraordinària, perfecta. Per a mi ha sigut la millor de tota la setmana. El dilluns va ser també molt bonica, però crec que aquestes bous s'han agarrat molt bé. L'han fet lentetes, cavallistes, no han fet més que els bous anar al seu aire, perquè sempre el sàpiga diumenge que n'hi ha més també gent que vol que se passi una miqueta més lenteta. I com se fa? No deixant-los córrer tant i confiant els cavallistes per el mig. Vegem vostès que imatges que propers estan els bous dels cavalls, eh? Que propers tenen els cavalls als bous, però el rombe ha sigut perfecte, l'han tancat ahí molt bé. I així han arribat a la plaça de la Cova Santa. I ara estan recibint així, rebent ovacions importants, ovacions de gala, tots els cavallistes, inclús per suport José Vicente Puchol, que ahir el tenim també en la tribuna, com hem pogut raonar amb ell, cosa que ens ha alegrat a muntó. Veure-lo així, ens ha alegrat a muntó, parlar amb ell, veure que està bé, que només té el problema del braç, el cop del cap és el mínim, i així arriben ja, rebent tots els reines de les festes, Paula i Cristina,
el alcalde, señor Calvo, el conseller de Gobernación, Serafín Castellano, que están entregant els obsequis i els regals a cadascú dels cavallistes que han participat en els famosos entrades de Bosch i Cavall així a Segorbe. Bueno, pues anem a dir adeu amb aquestes imatges. Jo tenim que agrair a tots els companys de l'operatiu que ha fet possible les transmissions cada dia. El seu treball seria impossible que vostès tinguin aquestes imatges i convocar-los des d'ací, des de Segorbe, el proper cap de setmana, dissabte, al voltant de les 10:05 del matí. I diumenge a la mateixa hora, 10:05 del matí, estarem sentats de bous d'Argemesí, mentre en la plaça Cova Santa el bou de l'entrada estan soltant-los. Gràcies, fins a la propera setmana d'Argemesí, que ho passen bé des de Segorbe. Gràcies també per l'atenció que ens han parat. Continuïn atents a Notícies 9. Bon dia des de Segorbe.